Pau, avui amb tu també volem parlar de l'estudi sobre l'índex de referència de préstecs hipotecaris que ha fet la Direcció General de Consum. L'objectiu és ajudar advocats i juristes per desxifrar la complexitat d'aquest índex des del punt de vista financer. Saludant per això al director general de Consum, Félix Alonso, molt bon dia. Bon dia. Pau, per què te sembla important que s'hagi fet aquest estudi que deia jo que ha de servir, Fèlix, ara anirem amb vostè, per desxifrar, és a dir, perquè advocats i juristes ho entenguin. Imagina't tu les dificultats que han de tenir les persones de peu de carrer, podríem dir, no? Bé, com a primera idea, una enhorabona a la Direcció General de Consum, perquè és una iniciativa tècnica, és una iniciativa que recava el saber de matemàtics, recava el saber de professors d'economia i que, per tant, ajuda a millorar el coneixement d'aquest IRPH. Això com una primera idea. Les administracions són les primeres que han d'ajudar a donar llum a on les zones financeres estan en l'oscuritat. I això ens ajuda aquest informe sense cap mena de dubte. No és un estudi només per informar els juristes, i això ja ens ho explicarà molt millor el director general, només per informar els juristes i els operadors financers. És un estudi que intenta corregir una anomalia del nostre Tribunal Suprem que sembla que no acaben d'entendre els magistrats del Tribunal Suprem com és realment aquest IRPH i per què s'està reclamant que se tornin els doblers en els afectats. Per tant, ajudarà molt, sobretot a el que jo sempre dic, a que la veritat se reflexi. Les matemàtiques, les finances no poden ser un lloc on només els tècnics puguin mirar. Ha de ser un lloc on tots puguin mirar i entendre les coses. Félix Alonso, anem a recordar que és l'IRPH i de què pot servir aquest estudi que acaben de presentar. El primer de tot és dir que afecta a 800.000 persones a tota Espanya i que pot comportar 40.000 milions de moviment. O sigui, no estem parlant d'una cosa baladí, sinó que estem parlant d'una cosa molt important que, desgraciadament, s'ha imposat durant aquests anys per part de la banca i que, desgraciadament, ha afectat, com deia abans, a 800.000 persones. Aquest índex no és transparent, ho ha dit el Tribunal Superior de Justícia Europeu. Per tant, nosaltres, com a administració, ja en el seu dia vam obrir un expedient sancionador a una entitat que els propers dies suposo que sabrem exactament la resolució concreta. Això està claríssim, no és transparent, però també hi ha un defecte d'explicació financera que, desgraciadament, igual que la ciutadania no ho entén, tampoc ho entén el Tribunal Suprem. Però nosaltres aquí, de moment, no volem entrar. Simplement el que hem fet és una plantilla en què cada un dels consumidors, dels usuaris, dels clients de la banca pot detectar si l'ho han fet bé o si l'ho han fet malament. En propers dies, jo crec que a principis de març, nosaltres tenim una aplicació informàtica en la que la gent posarà les seves dades i veurà quin desfase de mes ha tingut que pagar, en el cas suposat que s'ho hagin fet malament, en referència a l'IRPH amb l'Euríbor. Era molt fàcil i jo crec que això finalment serà la conclusió. El govern el que ha de fer és d'una vegada suprimir l'IRPH i traslladar-lo a l'Euríbor. És una cosa que ja tothom entén que és més o menys senzilla d'entendre i que, per tant, està més o menys avalada per tots. Aquí tenim un problema i és molt fàcil. És que l'IRPH, no sé si ho veieu, però l'IRPH, mentre l'Euríbor baixava, l'IRPH sempre estava per sobre i fins i tot, en alguns casos, quan baixava l'Euríbor, l'IRPH no baixava. O sigui que la gent ha pagat de més. I estem parlant de gent encara amb cognoms, amb ulls, que ha patit, que en alguns casos les han desnonat de la casa seva, fins i tot, potser tenint en compte, anem a suposar, si això ho determina la justícia, que el banc li deveia doblers. O sigui, estem davant d'una situació que és molt injusta, que s'ha de solucionar. Nosaltres posem a mans de la gent una eina que és financera i, per tant, ha de ser molt clara perquè la gent entengui qual és el seu cas, i després l'aplicació d'aquesta aplicació informàtica. Independentment d'això, nosaltres, lògicament, necessitarem un informe jurídic que ja hem encarregat perquè es demostri, es vegi que tot això té una raó jurídica que jo crec que en Pau Montserrat segur que sap molt més que jo i ho pot explicar clarament. Però el més important, nosaltres com
com a autoritat de consum, creiem que no podíem quedar al marge d'una situació que és molt injusta i que, per tant, s'ha d'aclarir perquè la situació aquesta, desgraciadament, ja porta massa de temps. Sempre que el Tribunal Suprem, o quasi sempre que el Tribunal Suprem interpreta una norma europea, dona la casualitat, estadísticticament, que sempre és a favor de la banca. Tenim un problema. Però en aquests moments... Una cosa, nosaltres... En aquests moments, Fèlix, aquest índex de referència de les hipoteques se continua aplicant? Sí, se continua aplicant, IRPH entitats, i és el que volem que es tregui d'una vegada i que se referenciï a l'Euribor, que tothom crec que més o menys ho entén i és bastant més clar de lo que és l'IRPH. Hi ha diferents situacions en el sentit de que el Suprem diu no, és un índex perquè com està, diguem, avalat per el Banc d'Espanya serveix. No, perdoni, és que el Banc d'Espanya ho deia en l'any 94 en un BOE que l'IRPH s'hauria d'aplicar en forma negativa. Aquí, dels que, anem a suposar, clients de la banca, li han aplicat aquest índex negatiu. Sí, a les vivendes de protecció oficial, als governs autonòmics, al govern de l'Estat, les apliquen l'IRPH, però les apliquen un IRPH amb índex negatiu, o sigui, una variable negativa, no mai positiva. En canvi, els ciutadans de peu sempre els han afectat a el que sigui, més un 0,5, més un 2,5, el que sigui, més un percentatge que sigui. I també nosaltres, en el seu moment, se va demanar informació al govern de l'Estat, al Banc d'Espanya, per saber, perquè potser resulta que als treballadors de la banca també les han afectat, les han donat un IRPH, les han utilitzat l'IRPH per concedir una hipoteca. I no han tingut resposta, perquè ens agradaria saber si els treballadors de la banca les han aplicat l'IRPH i si els han aplicat en positiu o en negatiu, en positiu com els ciutadans o en negatiu com l'administració. Pau. Sí, bé, estic molt content d'escoltar un representant de l'administració que analitzi el cas d'una forma imparcial. En el fons, el que necessitem és que no hi hagi decisions esbiaixades i esbiaixades cap a la banca. No perquè la banca sigui un enemic en el que hem de batir, sinó perquè la banca és una empresa privada, però que maneja un concepte tan públic com són els doblers i ha de fer feina de forma correcta. Si IRPH, des d'un punt de vista tècnic, si el nostre Tribunal Suprem volgués realment que s'il·luminés, doncs haurien de fer una sèrie de ponències tècniques a bons estadistes, a bons professionals de la matemàtica financera, i li expliqués una cosa tan evident com que qualsevol economista que ho analitzi ho sap, que és que si IRPH és un tipus d'índex que, a més de tenir el cost de tots els préstecs hipotecaris que s'estan contratant, se li suma un diferencial. Això que significa que els clients que van contratar aquest tipus de préstecs hipotecaris pagaven una habitació de luxe a un hotel de 5 estrelles quan realment el que estaven rebent era un hotel de 3 estrelles sense cap servei addicional. Aquesta feina d'intentar, jo crec que hi ha dues batalles. Una és la batalla judicial, que el Tribunal Suprem està posant molt difícil, i jo entenc que està posant molt difícil perquè no entén o no vol entendre realment que si IRPH és un referencial que no funciona, és un referencial més car de lo normal i col·locat de forma incorrecta, però és que a més hem d'intentar fer una feina, i aquí sí que la Direcció General de Consum m'acosta que fa molta de pressió democràtica, jo crec que se podria dir, que és que els nostres legisladors expulsin del sistema legislatiu l'IRPH d'entitats. Aquest IRPH encara és. No és la solució perquè no recuperarien els afectats els seus dobbers pagats de més, però al manco ja no tindríem a tots els afectats amb IRPH que seguim pagant unes quotes per damunt de les quotes que paguen els hipotecats amb Euribor.